Esquerra. Sí, bàsicament recordar-li a la senyora Ortiz que les converses que han mantingut fins ara, sent honestos, les han tingut sobre aspectes puntuals. No hi ha hagut una conversa sobre cap tema d'estabilitat i ho sap perfectament. I Esquerra estaria I disposat? Estaria Esquerra està disposada disposat Esquerra? a parlar de tot sempre. O sigui, hem I de partir entrar de al la base... govern? Bueno, no sabem quin projecte de ciutat tenen i en què estan disposats a compartir-ho. I parlarem de Barcelona. Si vostè em pregunta, estan disposats a entrar a govern? Ara, en aquest moment, amb el grau de coneixement i de converses que hem tingut? No. No, és impossible. No pots compartir projecte amb algú que no saps quin projecte té. I aquesta és la realitat. Ara, nosaltres no ens aixequem mai d'una taula de negociació, ni de parlar d'acords d'estabilitat siguin els que siguin, ni d'ordenances fiscals, ni de pressupostos, ni de tot manta. Perquè nosaltres el que volem és beneficiar amb la nostra acció política la ciutadania tant com puguem, com hem fet amb les ordenances fiscals. I per acabar, dir que nosaltres el que volem és un canvi, aquest canvi que ens van prometre i que a hores d'ara doncs, el canvi encara no ha començat.